És hora de millorar el teu valencià i el servei de promoció i normalització lingüística de l'UPB t'hi ajuda. Ja està obert el termini de matrícula dels cursos de valencià semipresencials i en línia per al segon quadrimestre del curs. Tenim des del nivell A1, és l'inicial, després l'A2, el bàsic, el B1, elemental, B2, intermedi, C1, suficiència, és l'antic mitjà, i C2 avançat o superior. Els cursos estan destinats a tota la comunitat universitària, inclosos els membres d'alumni. La durada és del febrer al maig amb un total de 60 hores. S'ofereixen en dos modalitats, semipresencial i en línia. Els semipresencials, que consten de 40 hores de classe presencial, més 20 hores de treball a través de poliformat, i després tenim els cursos en línia, que oferim a partir del nivell B2. Des, nivells B2, C1 i C2, tenim cursos en línia de 60 hores també i totes les tasques es fan a través de Poliforma des de, des de casa. També s'oferix el curs de valencià inicial per a l'alumnat d'intercanvi sense noció de valencià. El termini d'inscripció de tots els cursos acaba el 7 de febrer.